Mireu les històries, també es poden contar en forma de cançó, com fa aquest home d'ací. I ma abuela a mi encantava de molt menudeta una cançó que dia, repetiu en mi, ¿vale? Però... Avui és diumenge, tallen el fetge, ix la granota, tanca la porta, ix el sacristà, en la creu en la mà, ix Peret, en el garrotet, alça la cameta i estira un...